Hola a tothom. Entre els anys 1804 i 1805, l'alcalde de Berga, Jerónimo Agüero del Peredo, va voler prohibir la Patum. Aquella situació, sumada amb moltes altres actituds d'aquell alcalde, va fer acabar forçant una part de regidors de l'Ajuntament d'aleshores a escriure al rei Carles IV perquè renyés aquell alcalde. El rei, un cop consultada tota la informació, no va donar la raó als regidors, però en canvi va voler conèixer, deia ell, què gènere de diversió és la llamada Patum, que acabaria autoritzant per ser innocentíssima el dia de Nadal de 1805. Amb això, que exposo molt resumidament, i després de buscar i rebuscar, vaig poder trobar un document a l'Arxiu Histórico Nacional a Madrid, que és precisament el document que va rebre el rei de part del corregidor de Manresa per saber què carai era allò de la Patum. Aquell document és la Relación del antiquísimo baile de la Patum acostumbrado a hacerse en el día de Corpus Christi y domingo inmediato después de la procesión en la plaza llamada Quemada. Aquest document ens explica, per tant, què era la Patum aleshores, i segons el text, la Patum era l'actuació de quatre elements, que resumeixo. 8 hombres, 4 que llaman turcos y otros 4 que llaman caballets, representando una especie de batalla entre moros y cristianos, després, otra batalla alusiva a la de San Miguel con Lucifer y sus secuaces, amb diablos con un palo en la mano y al cabo de él atado un cohete, peleando con San Miguel y algún otro angelito, luego sale la que llaman la molasa, después salen otra vez los diablos con un cohete a cada mano, 3 a la cola y 3 a cada uno de los 2 cuernos. Tot plegat al sonido del, diuen ells, una caja. Amb tot això, i no podem entrar a fons de l'anàlisi perquè la durada d'aquest vídeo ha de ser la que ha de ser, tenim algunes qüestions interessants per poder fer. Primera, la Patum d'aleshores, i segons el text, eren turcs i cavallets, masses ja separades dels plens, la molassa, la guita i els plens. Però no ens hi consten ni els gegants, ni l'àliga, ni els nans. Sobre els gegants no ho entenem, perquè en documents anteriors sí que es citen. Sobre l'àliga ho comprenem, perquè sabem que la seva aparició en les llistes del que és la Patum és un misteri a resoldre encara hores d'ara. I sobre els nans també ho entenem, perquè s'introdueixen el 1853 els vells i el 1890 els nous. Segona cosa, sobre la separació de masses i plens. Aquest document ens diu clarament que actuaven per separat i després tenim dues imatges, l'aquarela de Ferran de Segarra de 1838 i la fotografia de Rafael Lozano del 1868. Per mi, les dues imatges són una representació de tota la Patum sencera de cop, com el que vam fer l'any 2000 per la Patum del mil·lenni. Ajuntem tots els elements per fer la foto. Però no representen, òbviament, l'actuació dels elements en solitari. Si ens mirem bé l'aquarela del 1838, com també ja deia Jordi Roy en una conferència que va fer fa poc, veiem que hi ha dos tipus de diables, uns assimilables a les masses i els altres assimilables als plens, com també constata el document que estem explicant del 1805. La disfunció aquí ve per la foto del 1868, que ens ajunta masses i plens en un únic diable, en un únic quadre, però els dos documents anteriors, l'aquarela i el text de 1805, ens diuen que són elements separats. Tercera cosa, per fi tenim un document que ens explica com saltaven els turcs i cavallets sense música al so de la caja, que diu el text. Actualment tenim una presentació de la batalla en forma de galop primer, després tenim una dansa i acaba amb la mort de la majoria dels turcs a mans dels cavallets. Guanyen els cristians, per tant. El 1806 no era així. El text diu: van saltando al sonido de una gran caja los 4 turcos a un lado de la plaza y los otros 4 al otro lado. Por último se topan y hacen como quien se pelea, rematándose al último con darse las manos en señal de que han hecho la paz. Concluida esta ceremonia, salen de uno en uno, esto es, un turco con un caballet, como quien representa una pelea particular, saltando del mismo modo y rematándose también con darse las manos en señal de paz y amistad. Per tant, l'estructura és diferent i al final també. Primer es barallen junts, després es barallen de manera individual i el més destacable per mi almenys és que acaben con darse las manos en señal de paz y amistad. És a dir, no guanya ningú, ho guanyen tots. Quarta cosa, sobre les masses que en diríem avui, és interessant veure que hi ha un diablo colorado i un diablo verde, con un palo en la mano y al cabo de él atado un cohete, i amb una cara fingida i d'un feo semblante, amb màscara, per tant. Aquests diables es barallen amb Sant Miguel i algun altre angelito, rematándose esta pelea con la acción de caer uno de los diablos vencido por Sant Miguel y que levanta el otro compañero.
Això genera molts dubtes perquè sembla, tot i que no està clar sincerament, que Sant Miguel ajudi a aixecar l'altre diable, però el text no ho deixa clar, com deia. Simbòlicament seria molt interessant que el bé ajudi a aixecar el mal, de fet, coses de la vida, diguem. Última cosa, sobre la mulassa i sobre el que avui en diem plens, veiem que les evolucions són molt semblants a les actuals, sobretot de la mulassa. Pel que fa als diables plens, l'interessant és, com ja hem comentat, poder seguir clarificant que efectivament sortien amb 11 fuets, 6 al cap, 3 al cul i un a cada costat. I fins aquí. Espero que us hagi agradat aquesta presentació. Moltes gràcies a tothom i molts ànims.